Benvingudes, benvinguts i, per suposat, benvingudis a Rock del Queer. Que no, així no és. No m'entrarà, No m'entrarà. Rock del Queer Podcast. Hola Sol, què tal, com estàs? Hola, David. Ens hem d'hidratar una miqueta, que... Sí, que avui l'episodi ve fort. Molt. Bueno, comencem com de costum, secció notícies. Avui, l'episodi s'emetrà el dia 17 de maig de 2026, que és el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, tot i que estiguem gravant Molt abans. uns quants dies abans. Ja sabeu que la nostra temporalitat és una mica secreta, no? Llavors, a la secció notícies, com de costum, doncs sempre volem fer una mica d'actualitat, però degut a aquest temps, doncs Sí, ja que sabeu. poden haver canvis... Però sempre llegiu la part de sota, Sí, que perquè hi ha la fe d'errades i canvis de si les notícies han avançat o han retrocedit o el que sigui. Sí, i si no ens podeu consultar a la caixa de comentaris. Vale, doncs, com aquest Dia Internacional contra la LGBTI-fòbia és el 17 de maig, crec que he seleccionat dues notícies que van bastant bé justament amb aquesta diada. Primer de tot, doncs, per qui no ho sàpigui, el Dia Internacional de Lluita contra la LGTBI-fòbia es celebra des de 1999, bueno, es commemora des de 1990, perdó, ja m'he colat. Dia que la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, va treure la homosexualitat de la llista de malalties mentals. Llavors, des d'aquell moment, aquesta jornada és clau justament per reivindicar i per assenyalar justament totes les violències que pateix el col·lectiu LGTBI+. Llavors, la primera notícia que volia destacar és que et sona la Dolores Vázquez? Una mica. Una mica. 1999, el cas d'assassinat de Rocío Baninkoff. He vist com es diuen, el que surt a Netflix El documental. I els documentals que han sortit, sí. Vale. Hi ha el documental que el podeu veure, que és el caso Baninkoff-Caravantes, que està a Netflix. Doncs justament aquesta dona, Dolores Vázquez, Lori Vázquez, en el cas d'assassinat d'aquesta noia, de la Rocío Baninkoff, va ser falsament acusada de l'assassinat d'aquesta noia. Ha estat a la presó? Va estar a la presó any i mig. Justament tot això ha passat per un cas de lesbofòbia mediàtica. Què passa? Que durant la investigació del cas hi va haver declaracions, per exemple, de la mare de la noia, de la Rocío Baninkoff, que havia tingut una relació amb aquesta senyora. Llavors, en un moment donat, ella sí que va dir públicament en una entrevista que l'assassinat havia sigut una venjança per no voler tornar a sortir amb ella. Llavors, els mitjans de comunicació van aprofitar aquesta declaració per fer el relat de lo que es va anomenar més tard com la lesbiana perversa. Sí, però normalment els judicis han de contrastar les coses. Les proves, els indicis. Exacte. Justament el que es va fer degut a aquesta pressió mediàtica, clar, és que estem parlant de 1999, Vale. Fa bastants anys de tot això. El que va passar és que tots els mitjans de comunicació van tirar cap a ella, van apuntar directament cap a aquesta dona, i molts dels indicis que s'havia fet, posteriorment, això de fet el documental de Netflix surt, que molts dels indicis que hi havia eren inventats. Llavors, justament es va acusar falsament aquesta dona. Conseqüències d'això. La primera, que l'assassí real, Tony Alexander King, va quedar fora del focus mediàtic i uns anys més tard... En algun moment abans es sabia que era ell? Hi havia algun indici sobre ell. Ja, el documental de Netflix, si el mireu, Sí. és terrible, sobretot la part final. De fet, diuen que les autoritats de seguretat del Regne Unit van avisar a Espanya de que aquest senyor, que era un agressor sexual i un assassí, estava a Espanya i que s'havia instal·lat a Màlaga. Estaven avisats. O sigui, és terrible. La cosa és que, fent que el senyor aquest s'apartés del focus mediàtic, va quedar lliure i uns anys més tard va assassinar una altra noia, la Sònia Caravantes. I és gràcies al segon assassinat, desgraciadament, a aquest assassinat,
que el van enganxar Val. i es va saber que la Dolores Vázquez havia sigut inculpada de forma injusta i falsa. Bueno, m'alegro. Sí, Però no, ja, jo també. ja és un mal que se li ha fet. Justa, aquesta dona el que ha passat és un martiri social i mediàtic. Va passar any i mig a la presó i després, clar, tot això té unes conseqüències. Relacionant-ho amb el Dia Internacional de Lluita contra la Perdó, ja sabeu que algun dia em diran quan fotreu la E d'etcètera. Però aquest Dia Internacional no només és per assenyalar i per reivindicar, sinó també hi ha d'haver actes de reparació. Llavors, el dia 27 d'abril, el passat dia 27 d'abril, un dia després del Dia de la Visibilitat Lèsbica, el Ministeri d'Igualtat del govern espanyol li va donar a aquesta dona el reconeixement amb la, m'ho he apuntat, la medalla a la promoció dels valors d'igualtat a la dona, justament com a acte de reparació vers ella. Que vulguis o no, doncs Sí. la cosa va bé, en aquest sentit. Molt important. Sempre sembla com massa poc. Ja. Sí, perquè no Perquè- sabem què ha pogut passar a ella. Exacte. Perquè al final, però bueno, almenys ja s'ha visibilitzat. Avui no estem amb les paraules, No passa res. No ho tallarem, ja sabeu que són molt naturals. Doncs sí, efectivament, doncs, almenys s'ha visibilitzat d'aquesta manera, m'ha passat el mateix que tu, s'ha visibilitzat d'aquesta manera i bueno, hi ha una reparació al darrere, punt positiu. Sí. Continuem amb la lluita i amb les reivindicacions. Vale, com diem, s'han d'assenyalar els moments així una miqueta més complicats. La segona notícia, doncs, seguint amb el costum de que no tenim notícies bones, hi ha una denúncia de transfòbia que s'ha fet a xarxes darrerament, aquestes últimes setmanes. Aura Valverde és una noia de 32 anys que porta, em sembla que quasi 10 anys treballant en l'àmbit sanitari, és infermera, té la seva formació, és a dir, té tots els títols que s'han de tenir per poder entrar a treballar a la salut. Està formada. Doncs fa poc, mes i mig, 2 mesos màxim, que ha començat la seva transició. Degut a això, li han començat a tancar totes les portes. És a dir, un cas de transfòbia laboral. Al mateix lloc on està treballant de tota la vida. A tot lloc on ha anat a picar portes després. Això és la denúncia que ha fet a les seves pròpies xarxes. Llavors, doncs, volem també posar-ho aquí, al Rock del Queer, perquè se sàpigui. Si de cas a la caixeta de comentaris o a la descripció del vídeo ja posarem també l'enllaç al vídeo d'ella mateixa, que de fet ho té al seu Instagram. Doncs justament això, aquesta transfòbia que sobretot pateixen les dones trans, vol... O sigui, la notícia aquesta el que vull és posar-la aquí al Rock del Queer per assenyalar justament no només el problema de que hi hagi una transfòbia, és que li estan tancant les portes a nivell laboral i què passarà? Que haurà d'estar empesa a anar a la precarietat laboral i a la precarietat en general. Què ha d'acabar aquesta noia? No podrà, si no té treball, no tindrà on viure, on menjar, i acabarà al carrer com moltes dones trans. Justa, són les que més pateixen aquest tipus de discriminació. Llavors, a l'episodi amb la Nieves, justament havíem parlat de la figura de la Veneno. Li va passar igual. Exactament el mateix, en l'àmbit sanitari, era celadora, també va començar la seva transició mentre estava treballant i li van començar a tancar totes les portes. La gran diferència és que la Veneno li va passar als 70-80, això és el 2026. No havíem avançat? Se suposava. A més, una altra cosa que és bastant heavy, està passant a Barcelona. A Catalunya us recordem que des de 2014 hi ha la llei integral que protegeix a les persones LGTB. És a dir, tota aquesta gent que estan tancant portes per transfòbia i discriminació estan incorrent en una il·legalitat. I aquestes eren les dues notícies que he portat avui. Són intenses. Són intenses. Bueno, va, voleu que us en doni una mica més alegre? Sisplau. Tu saps que jo sempre necessito... Una mica de boost. Una mica, sí. Sí, vinga, va, doncs anem a l'Àfrica. Ostres.
Sí, l'altra vegada, una de les altres vegades, vam parlar del Senegal, però ara anem a Botswana. Val? Afortunadament, Botswana, i contràriament a lo que va passar a Senegal, han alleugerit penes per relacions homosexuals. Vale? L'únic que, clar, encara continuen estant molt endarrerits en drets, perquè el matrimoni igualitari no existeix, no hi ha recollida de dades d'agressions LGBTI-fòbiques... Però han avançat una mica. Una mica. I sempre és millor avançar que no fer res. O retrocedir. O retrocedir, que és el que va correcte. passar a Senegal fa poc. O sigui, acabem amb aquesta notícia una mica més amable. Menos mal, I tirarem... Què tenim avui com a... per a seguir el nostre podcast? Tenim el tema del dia, que és intens, és molt intens. Més intens encara. Crec que sí. I estarem molt ben acompanyats, que ara ho veureu. M'alegro. Parlarem, us dono el titular, de chemsex. Bueno, doncs heu vist que hem canviat, ja tenim el nostre convidat al capítol d'avui. Un honor. Hola, Joan. Tot bé? Molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres i de poder participar en aquest espai. No estàs nerviós, no? No, què va. Sempre ho demano. Bueno, doncs sí, us he donat el titular abans, que parlaríem, doncs, chemsex. Bàsicament he posat un parell de cosetes després, els rerefons socials, els riscos, prevenció... Llavors, una mica, què és això del chemsex? Potser hauríem d'explicar el concepte, perquè, clar, segurament hi ha molta gent que no sap el que és. És un tema desafortunadament desconegut i té un cert risc potencial per la comunitat LGTB. I principalment doncs, pels homes que tenen sexe amb altres homes, també per les dones trans, o sigui que crec que és una cosa que és bastant interessant de parlar. Doncs avui, com podeu veure, tenim el Joan amb nosaltres, que és psicòleg, terapeuta de parella i sexòleg. A més, està especialitzat justament en acompanyaments i tractaments amb pacients que estan en chemsex. Comencem definint. Vale. En termes generals, què és el chemsex? El chemsex és la utilització de més d'una substància, d'una droga, en un context sexual i amb una intencionalitat en aquesta sexualitat, i a més hi afegim el concepte de certes conductes que es duen a terme relacionades amb aquest fenomen. Per què ho quadrem tant, no? Al final, chemsex, la paraula és químics i sexe. Tenim la gent que fuma porros i té sexe, tenim la gent que beu alcohol i té sexe. Tots aquests paràmetres, una mica per parlar del fenomen del chemsex, els apartem i utilitzem aquests tres focus de les substàncies, la intencionalitat i les accions que es duen a terme per poder enfocar una mica la investigació o el tractament. Vale, bueno, queda bastant clar. Abans de continuar, sí que és veritat que en trets generals no és només consum de drogues i tenir sexe, sinó que hi ha unes certes especificitats i també deixar molt clar que sí que és un problema el chemsex específic d'una part de la comunitat LGTB, però no exclusiva. Penseu que hi ha consum d'estupefaents i de substàncies no només dintre de la comunitat LGTB. Em fa pensar, per exemple, en el tema de prostitució, hi ha molts clients que exigeixen a les dones que fan el treball sexual de consumir i ells també en consumeixen. És a dir, que no volem estigmatitzar, sinó simplement volem puntualitzar que és un problema de salut pública i toca molts aspectes, però nosaltres ens volem centrar avui en el chemsex, que és justament específic d'una part de la comunitat LGTB. Això del chemsex, fent aquesta aclaració, és un fenomen que pot passar, o sigui, que passa ara, que és molt més antic, ve de més lluny, o el que passa és que com s'ha començat a investigar es veu més ara? És un fenomen que més o menys sempre hem tingut dins de certs sectors de la població. Què passa? Que en els últims anys estem veient un augment i estem veient que cada cop hi ha més coses més específiques, dona més problemes. Llavors, és un fenomen nou? Sí,
però amb una arrel antiga, i és un fenomen que sobretot aquí a Espanya pues, ens l'hem trobat específicament més important en els últims 10 anys. Sí, bueno, de fet, el context, ho parlàvem el dia que vam fer, ja ho sabeu, que sempre ens reunim abans de fer un capítol, parlàvem justament que jo el guió no el segueixo, jo tinc els apunts i tiro. Ens vas comentar que per trobar dades sobre justament el chemsex, ara que parlaves que s'està treballant una mica més, que us havien demanat, a l'hora de trobar dades i evidència, una cosa molt específica, que és com, vale, expliqueu-nos d'on surt aquest fenomen. Què us vau trobar? Com ho vau fer a l'hora de treballar? Clar, Quina investigació us va seguir? Nosaltres, jo estava en una entitat i des de l'entitat estàvem veient, ostres, estem veient que hi ha molts problemes de chemsex, no? Específicament amb una substància, i vam anar a contactar amb les entitats públiques perquè veiéssim com podíem fer alguna interacció per poder treballar específicament aquest tema. No? Llavors, moltes vegades et diuen, molt bé, hi ha això, fes-me un estudi on em digui que hi ha això. I dius, jo el que quiero és poder ajudar la gent que està en aquest moment. Jo no sóc una entitat per fer estudis, no? Sóc una entitat, érem una entitat on recollem el testimoni sobretot de persones amb un context molt vulnerable, no? Com pot ser el treball sexual o la marginació social per immigració dins del context de Barcelona, que és on soc, que em sap greu dir d'aquí d'Espanya. No, és un podcast andorrà, això, per l'amor de Déu. Ha travessat la frontera fa una estona. Encara tinc el jet lag, no? És que està lluny. Llavors, una de les coses més absurdes que ens va servir per poder parlar d'aquest augment de consum és simplement l'augment de venda de pipes de vidre. Que la pipa de vidre és una pipa que es fa servir molt amb la metamfetamina. Que és una de les substàncies. Després ja en parlarem. I llavors, anecdòtic, sí, però ja et dona una realitat del que està succeint. Llavors, aquest augment de venda de pipes, hi ha un moment específic on es veu que hi ha aquest augment, no? Hi ha algun esdeveniment o alguna cosa? No, realment va ser una reunió que vam tindre amb la part oficial, no amb entitats, sinó amb no sé si és l'administració pública, sí. No recordo qui era, que teníem aquest rifirrafe de ens heu de demostrar amb estudis més enllà del que digui la gent i, doncs mira, baixeu a l'estanc d'aquí al costat, plega eixample i te'n dones compte que les pipes és algo que es ven molt. O sigui, no sabia que les pipes es venien... Sí, que es venien més en una àrea o en un moment específic. Vale. Bueno, això és un context específic. Clar, jo estic pensant també, aquí a Andorra no tenim... Bueno, és una de les coses que sempre ens queixem, que no tenim recollida de dades de certes coses. Llavors, com és una cosa tan específica, penso que també hi té a veure el context social. Llavors, aquí a Andorra hi ha una de les coses que, per exemple, el col·lectiu, sobretot de cara a el que jo he viscut, de cara als homes gais i bisexuals, crec que encara es viu, avui dia, 2026, crec que encara es viu la sexualitat amb una certa culpabilitat, amb una certa por al què diran. Sense anar més lluny, l'exemple de les xarxes socials de relacions com el Grindr, el famós Grindr, de fet, us vaig fer la captura de pantalla i te la vaig enviar perquè ho poguessis veure, que la gran majoria de perfils que surten són o bé amb la cara mig tapada, o directament no hi ha foto, o és un paisatge, no hi ha una descripció. Aquestes xarxes socials bàsicament es van crear, ara donaria per fer un altre capítol a nivell de psicologia, que madre mia. Però sí que és veritat que aquestes xarxes socials originalment es van crear justament per relacionar els homes amb altres homes, però tornem a estar en la mateixa situació. Em fa l'efecte que juga amb la clandestinitat. Llavors, el rotllo aquest de viure la seva sexualitat oculta, de forma opaca, no ser pública. Llavors, per aquesta por, per aquest rebuig, això ens pot portar a caure en el chemsex d'alguna manera?
No sé si ho podem enllaçar d'una forma directa, no? Jo no he sortit de l'armari, per tant, la cosa més lògica és que prengui drogues per poder No, tindre no està sexe, clar, no és directe, però sí que et genera una vulnerabilitat, no? El fet de no tindre, el fet de viure la teva existència, no? La teva identitat sexual com algo culpós, doncs et porta a ser més vulnerable a totes aquelles coses que puguis acceptar per acabar tindre sexe, no? O per acabar relacionant-te amb algú, perquè ho banalitzem molt des del sexe, però a la població gay ens relacionem des del sexe, no? Sí, és el que anava a dir. Per nosaltres és molt més fàcil quedar per follar que quedar per fer amics nous, no? I per tindre una cita, no? Al final acabes llevant aquí, no? Llavors, si tu no tens la teva identitat sexual ben assumida i ben treballada, no? Pots acceptar coses que nosaltres, que la tenim ben acceptada, doncs no acceptaríem, no? Un altre cop la paraula. Ja en parlarem després, si tinc alguna anècdota. I llavors, sí, evidentment, no? Tot el que afecti la teva vivència plena pot ser un factor que et porti a consumir o a acceptar una escena on hi hagi consum. Vale. No? I llavors, aquest és el primer pas. Vale, parlant justament, clar, hi ha el punt d'inici, que és el que parlàvem, que hi ha els riscos, hi ha aquests factors que et poden portar a caure en aquest consum, en aquest primer consum, que hi ha lo de la trampa del chemsex, que és el punt aquest que he posat al guió i que segurament ho vas veure. Bàsicament el que volia dir en aquest punt és que hi ha certes persones que potser els hi passa que, degut a que viuen la seva sexualitat de forma oculta, opaca, per un rebuig, perquè no tenen un entorn social o un entorn familiar bo, a l'hora de consumir hi ha com aquesta dissociació entre aquesta vida, que és la de cada dia, que ho estic patint, i l'altra, que és com estic a dalt. Estic a dalt, m'estic liant amb un, m'estic liant amb un altre, potser gent que fins i tot ni t'hi hauries fixat, Exacte. que també pot passar, i llavors, pum, estàs allà i és cap a dalt. Però, clar, el problema és que, clar, això a nivell emocional, com totes les drogues, té una pujada i després hi ha la caiguda. Com és que pot resultar d'aquesta manera tan alliberadora i atractiva el consum? El que m'agrada a mi sempre deixar molt clar és que quan consumim, aquesta substància ens aporta algo bo. No? Si ho veiem des de no, les drogues són males, no tengáis que consumir, és molt simple, no, aquell missatge, però les drogues porten algo bo, com pot ser, han posat l'exemple aquest, no, de més perfil de, el que pot semblar, no, perfil d'una persona que no visqui la seva sexualitat, però qualsevol persona, si un dia acaba tenint sexe amb algun tipus de substàncies, evidentment estarà col·locat i estarà tenint sexe i això serà, pues, uau, que fuerte, que genial, no? Sí, que és el que deia, que és la pujada. Exacte. Llavors parlem d'aquesta etapa d'enamorament de la substància. Hòstia, és forta, enamorament de la substància. Sí, perquè és una relació tòxica, no? Com la que no podries tindre amb el... Amb fulanito, sí. Amb fulanito, doncs en el primer moment l'únic que obtens són coses bones. Sí. No? Perquè, a més, consumeixes poc, per tant, hi ha poca ressaca, hi ha poques conseqüències, tens bastant control, però tot això és només al principi. Després això es va degradant, no? Es va degradant i d'entrada el que veiem és has de consumir una mica més per tindre el mateix punt on, ostres, aquestes coses guais ara em costen consumir més. Què vol dir consumir més? Consumir més vol dir que també tindràs més ressaca, que també pots estar més a prop de tindre més problemes en quant a la substància, que dediques més temps, que comences a degradar el teu propi límit, no? De, no, jo controlo. Vale. Què és controlar? Pues una vegada al mes. Pues, quan ho facis dos, dius, no, segueixo controlant, són 2 vegades al mes només. Quan ho facis cada setmana, no, ho segueixo controlant, el meu límit ara és cada setmana, no? Llavors, d'aquí estem parlant d'una degradació del teu propi límit, no?
I també hi haurà pràctiques on hi hagi més risc, no? Abans us deia de les pipes que es fan servir per fumatina, però també ens anem trobant que hi ha més consum per via parenteral, no? Per injecció. Llavors, això és encara més risc, no? I això ho anem normalitzant mica a mica. No vull, com us feia abans l'exemple molt dràstic, no? De la persona que veu la seva sexualitat amb límits, doncs me voy al chemsex, no? No, aquí sí, no és cada cop un passet, no? I és per això el que tu identificaves com la trampa del chemsex. Sí, però és a poc a poc. Clar, fins que ja hi ets. I llavors aquí doncs, pots estar en un període més o menys estable o pots començar ja a fer un progrés de degradació personal i social. No? I aquí un altre cop que hi entren les teves pròpies vulnerabilitats. Si ets una persona que viu la seva sexualitat des de la culpa, no tindràs ningú amb qui parlar, no tindràs ningú amb qui buscar ajuda. No? Llavors, tot això et farà que ho visquis d'una forma aïllada, t'aïllarà més de la societat que et podria apoyar i els efectes del consum s'aniran fent més clars, tant a lo millor amb afectació laboral, afectació social i afectació de, bueno, a lo millor pots tindre problemes amb el teu pis, amb el que hi hagi. O problemes físics, també. O problemes físics, evidentment. Perquè tenen conseqüències. M'estava pensant, has parlat justament de les pipes de vidre i la tina. Ens vas comentar que hi havia 4 substàncies que eren així com les més... o les que estan enquadrades dintre del que és el chemsex? Ja. Complicat. És complicat perquè, per un cantó, per la definició estricta que tenim del concepte chemsex, perquè jo recordo que em vas posar, quan vam començar a parlar d'aquest tema, em vas posar, clar, perquè si tens un nòvio que fume Maria tot el rato per tindre sexe i et ve dir, això no és chemsex. Vale. Però a mi, si em ve a consulta un noi que té un problema per això i li identifico un chemsex, oye, chemsex, ningú problema, no? Al final és un químic, o sigui... Clar. Què passa amb les substàncies? Les substàncies van canviant, les substàncies van també per la pressió del propi mercat de la substància i llavors sempre hi haurà algo que ens fa que ens hem d'actualitzar en aquest aspecte, no? És a dir, si ho estic entenent, és que això ara m'ha rebentat la cabeza, però és a dir, és en plan com si fos una moda. És a dir, que tenim una substància X, per exemple, tina, me la invento, i d'aquí 2 mesos, 3 mesos fan una modificació química o el que sigui i és quina plus plus. Si és així, el que ho consumeix no se n'entera. Vale. Vaig a la que m'havies preguntat abans, no? O sigui, les grans són la metamfetamina, que és la tina, la mefedrona, que és la mefe, GHB, té 2 sigles, ara no em vindran al cap. Ja ho posarem. I llavors també podríem parlar de la ketamina. Aquestes són com les grans. Què passa? Històricament tenim un gran consum de cocaïna. Llavors la cocaïna també pot banyar, no? Tot això. També hi ha la presència sempre, quasi sempre o molt freqüentment de popper, que també hi l'hem de posar. I amb tota aquesta barreja que ja tenim, també hi hem de posar el consum de Viagra. També. No? Viagra o nombre genèrico. Sildenafil es diu, no? Molt bé. Crec que sí. No me'n recordo perquè crec que sí, em diuen que sí, des de l'altre costat. Vale. Llavors aquest seria el component químic. Què passa moltes vegades, no? El que tu em deies, si li canvien un component a una de les substàncies, el teu subministrador, tu com de confiança, no t'ho dirà. Entenderà que és el mateix, no? Perquè al final et vol vendre, o sigui... Però sí que hi ha noves substàncies que entren a la península, ja sigui a nivell europeu o amb grans festivals que ens trobem que són una mica la forma de començar amb tot aquest món. Vale. Bueno, parlàvem de substàncies. Efectes a curt termini, llarg termini...
que hagis pogut veure tu en pacients? A curt termini hem de tindre molt clar que després d'un consum hi ha una ressaca. Una ressaca física i una ressaca emocional. Sí, una mica com quan et passes bevent de festa, bàsicament. Sí, però la ressaca de l'alcohol la podem identificar molt més fàcilment a nivell social. És aquell mal de cap, aquell em trobo malament la panxa, però jo almenys no he tingut cap component emocional, no, de ressaca després de l'alcohol, no sé tu. Que jo sàpigui tampoc. No? Bueno, sí, després d'una ruptura, potser, però Però és la ressaca de la ruptura. Però és la ruptura més aviat, no? És allò de, bueno, pues bebo para olvidar, però al dia següent dius, me estoy acordando más, I encima me duele la cabeza. i a sobre em fa mal el cap. Sí, efectivament. Doncs amb les substàncies, al final, hi ha un desequilibri de neurotransmissors, no? Que durant X dies després es van regulant. I a més d'això, tens el mono d'haver consumit, ¿no? Perquè la substància et diu, hey, ya no estoy en tu cuerpo, ¿quieres un poquito más? Vamos a buscar, no? Llavors això seria a curt termini. A llarg plaç, moltíssimes conseqüències, sobretot, no, sí, l'aïllament social, no? És evident, però jo sempre faig campanya en contra específicament de la metamfetamina, perquè és... Per la psicosi, no? La psicosi química és, així com tenim els porros, no? Que sabem que els deixen una mica, pot deixar la gent una mica grillada, la metamfetamina, problemes de memòria, moltíssima paranoia, al·lucinacions, i això succeeix bastant freqüentment, no? Amb aquest consum constant o estable de metamfetamina, i és un dels perills més grans. A més de, si ja és parenteral, no? Per injecció, tots els problemes que pot portar, tots els problemes d'infeccions, tots els problemes de... tot el que ens pugui suposar. Sí, que no només estem parlant de conseqüències socials o tal, sinó que també hi ha el tema de les ITS. És a dir que, bueno, això ja se sabia des dels anys 80 amb la ruta al bacalao i tot això, que ara avui dia es fa encara una mica d'acudits amb tot això, però evidentment el compartir xeringues té aquests riscos d'ITS, entre altres coses. I hi ha un fenomen que a nivell europeu sobretot s'està veient, és que les antigues generacions, nosaltres... Que ja som antigues generacions. Bueno, ja tenim una edat. Tenim... Les antigues generacions que fan chemsex tenen una millor adherència a tot el que sigui la PrEP, no? A tots els tractaments i tota l'atenció al sistema mèdic. Les noves generacions que estan entrant a chemsex no ho tenen. És a dir, que ja, bàsicament això és una conseqüència del consum? Jo crec que això és una conseqüència de la joventut i de no tindre aquesta confiança que potser nosaltres, per haver ja passat més per sistema mèdic, podem tindre, no? El fet del desparpajo de mira, me'n vaig perquè em sembla que tinc una infecció o vaig a demanar la PrEP, no? Les noves generacions potser encara no ho tenen, però sí que estan entrant al món del chemsex. Llavors, aquí ja... Ah, vale, o sigui... Vale, és que em pensava que era una conseqüència de consum. No, vale, ara ho entenc. És que, sí, bueno, la PrEP aquí a Andorra vam parlar a l'episodi anterior. És a dir, quan tu ja tens una certa edat, com bueno, ja les nostres generacions que dèiem, són més conscients a l'hora d'anar a buscar prevenció i tractament, i els joves encara no. Per això deu ser part de la... No sé si... Jo no diria més conscients, sinó que tenim aquesta millor vinculació amb tot el sistema sanitari. Pot ser que sigui per desinformació? Pot ser. No puc dir que no, evidentment, perquè tampoc no hi ha campanyes de... Ja, és veritat. Bueno, aquí a Andorra, sense anar més lluny, el tema de la PrEP, ara crec que va ser el 2023, quan vam obrir el grup de Gay Andorra. Gay Andorra són uns dels col·laboradors, és un grup d'oci i tal, que ja existeix des de finals dels 90, principis dels 2000,
Però una de les coses que sí que fem en el grup és difusió doncs, de notícies, de tal, i una de les coses que vam fer va ser justament parlar de la PrEP. I és veritat que a Andorra no hi ha gaire gent que estigui en PrEP, i a més no es coneix, no se sap el que és. Jo crec que les dues úniques vegades que he parlat de la PrEP, o sigui, que he sentit parlar de la PrEP ha sigut quan ho he fet jo. Una aquí al podcast i l'altra quan vaig fer un article a l'Altaveu al 2023 pel Dia Mundial de Lluita contra el VIH. Crec que deu ser una mica això. I a baix tampoc hi ha... A baix has de pensar que tot el sistema de A baix PrEP a Catalunya, A Barcelona el sistema de la PrEP està saturat. Clar, això és una cosa que tampoc hi queia. Clar, perquè, a més, informació, no? El que deies, informació. Jo no sé com les noves generacions poden conèixer el que és el servei de drassanes, no? Que és la referència que tenim Barcelona centrista, sí. Me n'hi vaig anar a refugiar i m'he convertit en un d'ells, no? Jo també hi vaig anar en el seu moment quan estudiava. I jo no sé com les noves generacions coneixen el servei que dona Drassanes tan important, no? De prevenció i de diagnòstic i de tractament, perquè no se'n parla. O és boca a boca o no ho saps, no? No hi ha campanyes actives. Clar, doncs sí, aquest dia, el Dia Internacional de Lluita contra el VIH, sí que és veritat que a la uni jo me'n recordo que hi havia una taula on venia gent, no sé si venien del cap de Drassanes, però sé que venien, feien una mica de difusió de la lluita contra el VIH, que et donaven els típics condonets, i sí que recordo que un dels anys, si tu et paraves a la taula i demanaves, et deien que pots venir al cap de Drassanes, que es fan les proves de detecció, patatim patatan. Però em sembla que ho vaig veure 2 vegades. I fora d'aquesta data no ho he tornat a veure mai més. Llavors, doncs tot això també pot ser una explicació de per què no tenen tanta vinculació amb el servei sanitari. Jo estic parlant de 2006, 2007, 2008, 2009... Que ara tenia cabell. Sí. És a dir, que fa bastant temps, però clar, jo em pensava que això havia millorat en aquest sentit, però bueno, veig que hem de fer feina a tot arreu. Doncs no sé. Suposo que s'haurà de continuar advocant per fer campanya. Ara és quan els comentaris començaran, no, hi ha tantes campanyes, no sé què, sisplau, escriviu-les. Doncs escriviu i llavors ho podem compartir, que és interessant. Aquí a Andorra també, aquí a Andorra bàsicament el que tenim és el dia 1 de desembre, es presenten normalment les dades de noves adquisicions del virus de l'any anterior, i poc més. Són 4 percentatges i ja està, no es fa res més en tot l'any. I sí que és veritat que hi ha la PrEP, es podia parlar de la PrEP, es podia parlar d'altres coses. En el capítol anterior, per exemple, la Isabel ens va comentar que als centres d'atenció primària et fan les proves de detecció ràpida, són gratuïtes, i això jo no ho he vist enlloc. Crec que s'hauria de dir que és una bona eina també per nosaltres i per la gent jove, que també... Mira, parlem de chemsex, però també de salut pública. Hem parlat justament de la diferència generacional, una adherència una mica diferent a la prevenció, però al principi també parlàvem de persones que potencialment poden caure en el chemsex. Hi ha més perfils que et puguis pensar, que et vinguin al cap, o gent que fins i tot hagis pogut tractar tu, que hagin passat pel chemsex o que hi siguin? Clar, o sigui, han fet el perfil que em sembla més interessant aquí a Andorra, no? O el que ens podem imaginar... Per la falta de dades. Per la falta de dades, evidentment. Perquè no sabem. Però, clar, també hi ha el perfil de... Una mica un perfil més de persona molt activa, que potser està més en contacte amb el món de la festa, no? I li pot resultar interessant, ho pot romantitzar en algun moment. Al final, amb aquestes aplicacions de ligue, trobes moltes persones que t'ofereixen o et posen la condició de fer-ho amb químics. I doncs el que dèiem dels límits personals és anar-los creuant mica a mica y a lo mejor et trobes un dios griego que ha bajado del mundo y te dice, oye, yo solo hago con drogas, y tú dices, bueno, yo no tomaré, estaran allí en la mesita, puc passar a parlar-ho. Clar, però a lo millor el noi et diu, ostres,
tómate un poquito, que et no? vagi Pren insistint algo. una mica, et posa el somriure o el musculito i ja està, ja has caigut en Clar, no? el parany. I perfils d'aquest tipus en podríem trobar molts, no? També, evidentment, hem de parlar d'altres vulnerabilitats, no? Tot el que és perfil treballador sexual, on no es pot dir que no, perquè si el client vol alguna cosa, t'arrisques a perdre un client, no? I aquí també la substància es pot fer servir per poder treballar més. Clar, perquè sí, et pot donar encara més durabilitat a l'hora. És a dir, acabo amb un, continuo amb un altre, o fins i tot amb el mateix allarguem sessions, que si no m'equivoco poden arribar a fer sessions de tot un cap de setmana sense... Sí, exactament, no? És molt bèstia. Un altre cop, el mateix, es comença amb alguna més curt, però la pròpia substància et porta a fer aquests períodes més llargs. Però no ens imaginem estar des del divendres fins al diumenge o fins al dilluns tenint sexe. La realitat en moltíssims casos és mirar el mòbil fent scroll infinit per buscar alguna més o buscar més substàncies, perquè estic superdesordenat, perdona, però dins d'aquesta relació tòxica on hem dit l'enamorament, la fase de trencar límits, però més estable, després tenim la fase de degradació, no? On el chemsex ja és chem, i de sex tiene el escenario i que te trauràs una mica de roba, no? Però cada cop n'hi ha menys i cada cop potser es va cap a un consum en solitari o cap a un consum més extrem i fora del cap de setmana, totes aquestes coses. I aquí ja has caigut en l'addicció, bàsicament, pura i dura. Déu-n'hi-do. Bueno, és una cosa que pot afectar a qualsevol, és a dir, ningú està exempt. Pot ser algú que justament està en una situació superprecària com un treballador sexual o una treballadora sexual, que també ens hi passa a moltes dones trans, com algú que té un estatus social i un nivell econòmic molt bo i també li pot passar, és a dir, que això no se n'escapa ni Déu. És com la mort. Tots passarem per allà. Vale, doncs hem parlat d'això. Sí, bueno, és que és una mica, ja ho saps que m'agrada l'humor negre. Hem parlat doncs això, de les substàncies, dels efectes, de possibles perfils, però també hem de parlar de l'altra vessant, és a dir, no tot és tan negre, també podem parlar de la reducció de riscos de gent quan ja estan en chemsex i després del procés terapèutic, com passa tot això. Per reduir riscos, com s'enfoca, com podem fer, com podem ajudar a una persona que estigui... Si et sembla, t'ho giro una mica, no? Sí, dale. En quant al procés terapèutic, el primer que has de plantejar és cap on vols anar, no? Cap al consum zero o no estàs disposat a renunciar al consum i vols anar a reduir els riscos d'aquest consum, no? Llavors, és la primera pregunta que has de centrar a la persona. Sí, és a dir, potser t'ho hauria d'haver plantejat al revés. Ja ho arreglo, tranquil, m'ho faig d'una altra forma. Per què em sembla interessant treballar des de la reducció de riscos? Perquè pots començar a treballar totes aquestes altres vulnerabilitats. No? O sigui, al final la reducció de riscos dins del consum és una sèrie d'estratègies que fem servir per que no arribi a lo millor a perdre el coneixement amb el GHB, és una de les substàncies que més fàcilment es pot perdre el coneixement, doncs com no arribar aquí, com no perdre el dilluns o no tindre problemes el dilluns per anar a la feina, com fer per parar i anar a casa, com recordar-te de menjar. Ah, clar. Perquè dins d'aquestes sessions tan llargues, a vegades ni menjar ni beure. Hòstia, dintre del que és això, una eufòria bèstia, te n'oblides. Clar, menjar encara, però beure aigua t'has d'hidratar diàriament. Totes aquestes coses entren dintre les estratègies de prevenció de riscos, no? Més a més, una negociació conscient amb un mateix de quins són els seus límits. O sigui, seria una mica fer el viatge enrere, no? Sí, és a dir, sí. Sense deixar el consum, però tornem a posar un límit, no? Això és molt fort, doncs el pas d'abans.
aquest ja el tenim assumit, doncs un pas menys, no? Fins la persona dictamina una mica què és el que renuncia i què és el que manté. Això es pot fer sempre? No. Han de ser molt clars. Jo, per exemple, si hi ha tina, metamfetamina, jo no treballo amb reducció de riscos perquè no és una substància que et doni cap tipus de possibilitats. Però després, potser, a una persona li afecta més una substància. No? I llavors amb aquesta substància tampoc es pot jugar. Tampoc es pot posar aquests límits. I moltes vegades fem reducció de riscos per anar treballant amb la persona i aviam si acaba fent una decisió de no consum o pot trobar un nivell equilibrat de oi, porto molt de temps amb aquest nivell de consum sense cap tipus de problemes i la seva decisió és aquesta, doncs, ei, me n'alegro d'haver-te ajudat, no? Però renunciar a això em sembla molt dràstic. Estic parlant des de la privada. Tinc l'opció de poder-ho fer, no? Evidentment, des de la pública, que es va buscar aquell perfil que et generi un canvi més clar i més total, no? Que és el no consum. El consum zero. Exacte. Clar, m'imagino que hi ha un estàndard al sector públic, que és justament això, no reducció de riscos, sinó consum zero, i a la privada potser tens una mica més de marge. També és veritat que el consum zero deu ser bastant més difícil d'assolir, perquè clar, pel tema del mono, justament de que potser arriben certs dies i llavors pot tenir un efecte rebote en aquest sentit. Llavors és molt delicat, m'imagino que deu ser... Amb el consum zero tens el problema o tens les característiques típiques de l'addicció, no? Jo t'ho traduiré a l'alcohol perquè em sembla que és l'addicció que més a la mà tenim, no? O més han vist. És la més visual. Evidentment, el que em dius, no? El mono químic, el mono de quiero volver a consumir. El mono... m'invento una mica el nom, no? Però el mono personal, el de mi vida sigue hecha una mierda y no tengo fuga, vuelvo a consumir. I el mono social de, ostres, mi rutina, els meus amics, el que sigui, no? És al bar, doncs torno a consumir, no? Llavors, aquestes són les dificultats que ens podem trobar amb qualsevol tipus d'addicció. Què té el chemsex que el fa una mica més difícil? La sexualitat, no? Perquè, torno a comparar-ho amb l'alcohol, amb una persona que té problemes amb la beguda, li diràs, ei, als bars, oblida-te'n, no? No pots tornar a entrar en un bar. Què li diràs a un gay? A una persona que té sexe amb drogues? Que no pots tenir... No tornes a tindre sexe. Justa. No et pots tornar a relacionar. No pots tindre parella. Això li diràs? No. Això ho has de renegociar i donar unes eines que al final l'eina l'acabarà provant quan vagi a tindre sexe. O sigui, no és una eina que puguis fer els roleplays de prova, podem fer un roleplay de com negociar i dir que no a les substàncies, com estar en una interacció i dir no gràcies. Podem fer, no? Però al final, fins que ens arribi la sexualitat, i la sexualitat pròpia és una escena que pot disparar les ganes de consumir. Déu-n'hi-do, Bueno, és veritat, és que és treure una part de la teva vida. Al final, la comparativa, no anar a un bar o tal, mira, al final és un local d'oci que fins i tot potser hi pots anar però sense consumir, que consumeixen els altres, que també deu ser una tortura, m'imagino, sobretot per un addicte. Però, clar, a una persona que li estàs literalment tallant part de la seva identitat, la seva vida com a tal, a més que, com ho dèiem al principi, els homes gais socialitzem d'una forma molt sexual, des del sexe. Hòstia, deu ser complicat, això. S'ha d'anar pas a pas, parant molt, fent molt treball individual de totes les altres coses, no? Perquè, clar, aquí també tenim processos d'autoestima, acceptació de la teva identitat sexual, part física, no? Doncs tot això ha d'estar molt ben treballadet per poder reintroduir la sexualitat, que serà una sexualitat
que fa temps que no experimentes perquè quan pares el consum, quasi el 100%, no? El 99%, per no dir el 100%, pare la sexualitat, i llavors és, vale, ja tinc el consum químic gestionat, ara com torna la sexualitat? No sé socialitzar, no sé funcionar sexualment, tienes 18 manos, 3 codos i no saps treballar en aquest sentit, no? Llavors t'hi has d'anar reintroduint. Déu-n'hi-do. Jo crec que de les cosetes que teníem apuntades i tal, crec que ho hem repassat tot. No sé si al dia de la reunió vam parlar alguna cosa més. Potser sí, a nivell d'associacions... Ah, sí, això, mira, és que ho he vist ara. A nivell d'associacions, ja no només entitats públiques com per exemple la sanitat pública o la privada, sinó hi ha entitats fora d'això sense ànim de lucre que quin paper creus que han de tenir? Associacions que, per exemple, aquí a Andorra tenim Projecte Vida, que per cert hem parlat amb ells i ens han comentat, bueno, es va comentar que parlaríem del tema del chemsex i que no eren coneixedors d'aquesta realitat. Bueno, suposo que informar-se també per poder donar un cop de mà a l'acompanyament, però altres associacions, per exemple a Barcelona, que és el teu entorn de feina... Al final les associacions són una part fonamental, no? de tot aquest treball, perquè l'ent públic no té aquesta capacitat. No té aquesta capacitat, ojalà pogués tindre inversió suficient per poder tindre suficient gent per estar en contacte amb tothom, no? Però hi ha com un salt molt gran entre el que és les organitzacions públiques i la realitat de les zones més vulnerables, que al final és el que ens interessa, és l'indicador, no? Les associacions són les quines estan en aquest espai, ja sigui amb treballadors sexuals, ja sigui amb el consum, ja sigui amb persones migrants, no? És l'associació la quina pot fer la veu d'alarma i la quina pot interaccionar millor amb l'ens públic, per dir, ei, aquestes persones ens estem trobant que necessiten això, no? Llavors, per mi, el treball des de les entitats és bàsic, fonamental, i ojalà no depenguessin tant d'aquests fons tan limitats i tan hiperdirigits a coses tan concretes. Sí, és a dir, que estableixen el pont entre el problema, la qüestió i l'entitat pública que hauria de posar els mitjans. Sí, no, al final és superimportant. Aquí volia dir justament que a Projecte Vida, que vam parlar, no tenien constància d'aquest fenomen del chemsex, però no és que els estigui culpabilitzant ni res, és simplement que és com una falta de dades, és una falta de desconeixement, que això ve... Bueno, a Andorra des de fa uns quants... des de fa un temps que hem començat el podcast, una de les coses que venim dient és que falta recollida de dades, per exemple, d'agressions LGTBI-fòbiques. Llavors, si falta aquest tipus de dades, hi ha tot l'altre que és molt més complicat, com per exemple el consum, el policonsum de drogues en el sexe, ja apaga i vámonos. Deu ser, és una cosa que deu estar a milers de quilòmetres llum, d'anys llum. I no sé fins a quin punt potser una persona que identifiqui que té aquests problemes estarà ubicada solament aquí a Andorra o ràpidament baixarà o estarà en ruta, no? Perquè també pot passar això. Jo el que, mentre estaves dient, el que sempre he pensat, no? Quan em vas plantejar aquest tema amb Andorra, és el punt de... Molts dels meus usuaris han intentat això, no? D'anar-se'n lluny de Barcelona, perquè acaben satanitzant Barcelona o Barcelona és una ciutat molt gran i hi ha molt consum i que sí. Però el consum el persegueix. El consum el pots trobar a tot arreu, no? Llavors, a mi em dóna la sensació, sobretot aquí a Andorra, potser en períodes de temporada alta, quan teniu moltíssim turista, no? Llavors, allà, tampoc per satanitzar el turisme, no? Però és una de les formes de l'epidemiologia del fenomen, doncs pot ser que aquesta persona que ve de fora porti el consum aquí i això després
es quede. No és cap tonteria. De fet, quan és temporada alta, sense anar més lluny al pas de la casa, hi ha un augment bastant bèstia de turisme, sobretot dintre del que és la temporada alta d'esquí. Hi ha molt turista que passa per la frontera, es fan molts controls, hi ha moltes decomissions de substàncies, però tot i així entren igualment. I és veritat que hi ha moments on dius, bueno, doncs sí, hi ha un augment del consum, i és en aquests moments d'afluència, que és el que tu dius, que segurament el consum, per molt que tu t'apartis, te'n vas a potser al poble més remot, si vius tu sol, vale, que no hi ha ni Cristo, però clar, sempre hi pot haver algú que diu, doncs mira, el camello de confiança que potser també arriba allà, que dius, hòstia. Doncs sí, sí. Bueno, de fet, jo conec hotels al pas de la casa que, segons quin públic, no el volen treballar i no l'accepten. Justament per això. I també va passar amb un festival que es va fer fa 2 anys. Sí, Van haver-hi moltes persones a la garjola, detencions. detencions amb consum i totes aquestes coses, amb material a sobre. L'any passat no es va fer i aquest any S'ha tornat a fer. però s'ha tornat a fer amb molta més policia envoltant tot. Sí, vols dir el Snow Row? Crec que sí, que era l'Snow Row. Sí, bueno, de fet, el Diversant hi va col·laborar fa 2 anys amb el seu lloc, amb el punt LGTB com a referència, i és veritat que l'any passat no es va fer, i bueno, és veritat que va ser una mica de bajón, i aquest any sí, s'ha pogut tornar a fer. Però bueno, això és una cosa que a Andorra sí que és veritat que està molt, molt controlat. De fet, a la frontera hi ha... Normalment en temporada alta, quan hi ha un pont, una mica així, que hi ha molta afluència, si veniu de turisme a Andorra i trobeu cua, és per 2 raons. La primera, s'ha de respectar el cupo andorrano, és a dir, que heu de deixar sortir els andorrans per poder entrar vosaltres, i perquè hi ha molts controls. Una mica l'acudit. És que treballo al turisme, ja ho sabeu. Bueno, doncs crec que em queda només una pregunta que és, va relacionat amb tot això, i és, a part del procés terapèutic, què se li pot dir a una persona que que consumeix, que ha caigut en el chemsex, i que fa un mínim moment, un clic de dir, hòstia, crec que em reconec en una situació delicada, però no sé per on tirar. Què li podríem dir a aquesta persona? Jo el primer que li diria és no està sol. Molt important. No? I ja directament la segona cosa és quan tornis a fer clic, no et faci vergonya haver recaigut. Ah, clar. Perquè ho has dit molt bé, no? Estic en una situació de consum, faig un clic momentani i dic, ostres, tinc un problema, busco ajuda, no busco ajuda, què faig? Recaic. Vale. I després, ostres, és que ja ho he intentat una vegada. Quina vergonya. A lo millor tiro d'entitats, no? O tiro de família. Ja ho he intentat 2 vegades. Ostres, com ho tornaré a fer un clic i fer una tercera? No és un procés lineal, per desgràcia. O sigui, si fos un procés lineal no hi haurien tantíssims professionals que ens dedicaríem a això i tot seria molt més fàcil i potser no estaríem fent ni aquest podcast, no? Aquest capítol. Però, per desgràcia, és una situació on hi ha un consum químic i hi ha un problema a la teva vida. No és fàcil d'arreglar. Això, no estàs sol i les vegades que faci falta. Sí, sobretot que no tinguin reparo, que no els hi faci vergonya, que no ho vegin com un fracàs, perquè moltes vegades aquest concepte de no soc capaç. Sí, però és que no és d'un dia per l'altre. Com hem parlat, hi ha tot un procés al darrere, hi ha molts passos a fer, t'has de posar davant d'un mirall, has de lluitar contra tu mateix, perquè això també li passa als pacients amb depressió. Que és ens ho va explicar l'Iñaki, que part del seu últim àlbum és una reflexió que fa ell sobre el procés de sortir d'aquesta depressió, que no és un procés maco, i el mateix passa amb les addiccions I que acaba comportant moltes coses similars, no? O sigui, ara estem parlant de la recaiguda i jo el primer que dic és la vergonya, no? Que moltes vegades he de treballar en sessions de em venen, no em volen explicar que han recaigut i dediquem una sessió a la vergonya per la recaiguda, que és com, ei,
Molt bé, però has aguantat més que l'última vegada, no? Això és un mèrit, no? Anem a intentar que la pròxima vegada, ojalà no n'hi hagi, no? Però que la pròxima sigui una miqueta més encara, no? I menys greu. I en comparació amb la depressió, no? Evidentment, de per si no és una depressió, pot acabar portant una depressió, Sí, et pot portar. però el que és el treball amb el chemsex també és molt acceptar el dol de no tindré mai més aquell enamorament, no? Perquè en el fons la persona segueix enganxada perquè està esperant tornar amb aquell enamorament amb la situació, amb la substància, amb la pràctica, no? Acceptar negar això ha de ser un procés de dol on es treballin moltíssimes coses, no? Per això no és ràpid i, escolta, que no sigui lineal està bé i és correcte. Doncs ara crec que sí, que ja hem repassat tot el que teníem a les notes, als apunts. No sé si vols explicar alguna anècdota o alguna per baixar una mica. Jo en tinc alguna, Jo és que les meves anècdotes són de la feina, llavors no puc explicar cap. Ja m'imagino. Ni posant pips ni res. No, ja s'entén. Jo, si voleu, us n'explico alguna i així fem una mica de rebaixar el to. Sisplau, som una mica intens també a vegades. Perquè la veritat, el tema és una cosa seriosa, és dura. Jo, bàsicament, el que vull explicar és que... Ho he dit, que avui era intens. Ho ha dit la Sol. Bueno, ara rebaixem una mica la tensió. A veure, sí, està relacionat amb el chemsex. Bueno, no dic res, ho explico directament. No faig cap disclaimer, no vull fer una declinació de responsabilitat. Tiro. Situació, 2021, a Madrid, que era un paradís en un altre món, saps? Estava fora de la Covid. A Madrid no hi havia Covid, hi havia canyes i llibertat, ¿vale? Tot això és un sarcasme, per qui no ho entengui. Jo me'n vaig anar una setmana de viatge a conèixer els amics que tenia allà, molt xulo, me'n vaig anar també sol, vaig descobrir coses de mi, vaig descobrir que m'agrada estar sol mirant museus i tal, que ningú em toqui els ous. I una de les coses que vam fer va ser un dia sortir de festa amb els amics de Madrid, però la sortida de festa en plan que feia anys que no sortia així de festa. És a dir, d'acabar a les 6 del matí, que em deixessin a la porta de l'hotel, pujar a l'habitació de l'hotel, una amiga meva que s'havia deixat la seva càmera, i jo tornar a baixar i quasi pujar un altre cop al cotxe. O sigui, imagineu el nivell de deliri. Bueno, jo ja vaig a l'habitació, vaig prendre una dutxa perquè dic, despéjate, em vaig ficar al llit amb tan mala sort que em vaig deixar el mòbil encès amb el Grindr. I quan estàs molt passat de mojitos, perquè crec que eren mojitos, sí, eren mojitos. Mojitos i jo mai. Sí. Em va arribar un missatge i, clar, el Grindr, ja sabeu, no és en plan distàncies molt llargues, és que era just l'edifici del costat. Toc, toc, toc. I jo, tonto del cul, hi vaig anar, saps? Allò de dir, bueno, doncs vamos. Sí, bueno, va ser tota una experiència. Els missatges, a més, eren del pal. No piquis al timbre. Quan estiguis davant de la porta de l'edifici, mira cap a dalt. Jo miro cap a dalt. Veig una cosa brillant. La Virgen que va. No, veig una cosa brillant davant meu, les claus. Ah, vale. Dic, vale, bueno, pues obro el portal amb les claus, dic, això què és? Un escape room o una cita? Bueno, obro la porta, un altre missatge. No agafis l'ascensor que fa soroll, no facis soroll pujant l'escala. I jo, madre mia. Clar, començo a pujar l'escala i el primer pas que faig al primer graó, fusta, perquè era un edifici històric, tots els graons, nyec, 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 nyec. Fins a l'àtic, nen. Fins a l'àtic, jo, nyec. Clar, què et passa en aquest moment? El que volia era saber si tenies bon nivell de cardio. Potser sí, per no fer soroll, saps? En plan ninja. Què em va passar mentre pujava l'escala? Nyec, nyec, nyec. Vaig començar a riure. Va entrar el riure més tonto, en plan... I jo, clar, així tapant-me. Bueno, total, arribo dalt de tot i em trobo la porta oberta. Ara és quan s'acaba la part divertida. Em trobo la porta oberta del pis, entro i em surt el paio. Bueno, evidentment anava amb el seu arnès i tal, que dius, ja me parece bien,
i em diu, passa, ponte còmodo. Clar, jo entro a l'habitació i en aquella habitació, evidentment, hi havia la tauleta amb bufet lliure de substàncies. Jo quan vaig veure allò ja va ser com, vale, distància, ahí no te vas a poner. Vaig a treure la roba, la vaig posar a l'altre costat. Llavors el paio va arribar, perquè havia desaparegut 2 segons, va tornar i va venir amb una maquineta d'afeitar i el que portava a l'altra mà no me'n recordo què era, potser era l'espuma, i em va dir, voy a raparte al cero. En aquell moment, Vale. en aquell moment, a mi em va entrar una psicosi, em vaig tornar a vestir rapidíssimament i vaig baixar les escales que diu, si no he fet soroll pujant, ara te va enterar tot l'edificio. Pa, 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 pa. Vaig tornar a l'hotel i, clar, em vaig fotre una hòstia contra la porta de l'hotel, perquè, clar, era automàtica i a la nit la tenen tancada. Pum! Pum! Així. Va arribar el noi de la recepció, obre, i em diu, ¿todo bien? Y yo sí, he salido a tomar el aire, pero me ha sentado fatal. Me'n vaig anar a dormir. Bàsicament aquesta era la meva anècdota. Lo més proper bueno, una de les meves anècdotes més properes al possible chemsex. Vaig sortir corrent, em va fer molta por. És la maquineta d'afeitar que la tauleta. Sí, és que el detall de... Sí. Doncs bé, amb aquesta anècdota una mica així rara, n'hauria d'explicar més, perquè... En tens moltes. Tinc moltes, sí, tinc una retaïla. Pues res, amb aquesta anècdota tanquem l'episodi. Moltíssimes gràcies, Joan, per haver vingut. Has estat a gust? He estat super a gust i a vosaltres per invitar-me. Que guai. Bueno, com sempre, abans de tancar, hem de parlar dels nostres col·laboradors. En aquest cas, doncs, com sempre, moltíssimes gràcies al Fòrum de la Joventut d'Andorra, que ens deixen l'espai, el material per gravar, a Diversant per col·laborar amb nosaltres, a Gay Andorra, que també són els nostres col·laboradors, i finalment a la botiga Diva Erotic Centre. Sobretot, després de veure el capítol, poseu un like, si teniu algun comentari, com dèiem abans, si teniu alguna cosa, a la caixeta de comentaris a sota, i no oblideu de seguir-nos en xarxes, @rockdelqueerpodcast, i donar-li al subscriure, que deu estar per aquí també. Així que ja està. Thank you.